Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca Píxels. Avui vinc a parlar-vos de Jo Robot d'Isaac Asimov. Avui vos ensenyo el telèfon perquè tinc instal·lada també l'aplicació del Kindle, perquè el Kindle, el meu dispositiu de lector de llibres electrònics, el tinc descarregat. L'altre dia tornaren a fer l'adaptació cinematogràfica de Jo Robot, que a mi no m'agrada, això a gustos de cadascú, però em vingueren ganes de tornar a llegir l'obra perquè me l'havia llegit feia moltíssim. De fet, m'havia llegit en l'institut en anglès, era d'aquelles primeres obres adaptades, i vaig decidir que volia llegir l'original completa, que tampoc és excessivament llarga, llegir-me l'altra vegada en original. El cas és que jo ara estic escrivint una novel·la de ciència-ficció i ara estava tornant a llegir coses futuristes, coses sobre el tema, no vull donar massa detalls, però estic tornant a veure pel·lícules futuristes, pel·lícules espacials, pel·lícules de política, estic llegint també novel·les sobre aquests diversos temes combinats, i Jo Robot era una d'aquestes obres que tenia ganes de tornar a llegir, perquè a mi, per exemple, jo vaig veure l'adaptació cinematogràfica, una pel·lícula d'entreteniment bé, però té moltíssimes coses que no m'havien agradat, i volia anar a l'original, perquè feia tantíssims anys que no me l'havia llegit, que apenas en recordava res. El cas és que me l'he tornat a agafar i esta vegada m'ha agradat. He de dir que el primer 30-40% de l'obra, i ho dic en percentatges perquè ara en el lector de llibres electrònics m'ho va marcant, al principi no m'estava agradant massa, però jo sí recordava que m'havia agradat, i era una d'aquelles que els has d'anar donant un poc l'oportunitat. Ara que l'he acabada sí que puc dir que m'ha agradat. Al principi pensava, no espera tant, potser la manera com està escrita no era especialment el meu estil, però volia donar aquesta oportunitat i pensava que realment no era per a tant com estava escrita, però que era més per en el moment que va eixir, en l'època, el tema que tractava, o si era el primer que el tractava el tema, o com. Però ara que he acabat l'obra sí que he de dir que sí que trobe que és per a tant. Continuo pensant que la manera en com està escrit jo ho hauria fet d'una altra manera, clar, els gustos, l'estil de cadascú, i sobretot perquè els primers personatges no m'acaba d'agradar com s'expressen. Els diàlegs de vegades sobren coses, és un poc pesat, però quan apareixen altres personatges ja més de la meitat cap avant, ahir sí que m'agrada. L'obra està estructurada en 3 parts, és plantejament, nus i desenllaç. En el plantejament apareixen uns treballadors que estan en unes missions espacials en les quals tenen problemes perquè alguns robots comencen a donar errades. En la pel·lícula és un robot super especial entre tots que pren consciència pròpia i de sobte és el despertar de què és la vida, què no és la vida, la consciència de les màquines, la rebel·lió de les màquines, la humanitat... Molt bé. Però així, en el llibre, com és molt més coherent perquè comencen a fallar, que s'iniciïn un poc de les 3 regles de la robòtica, que comencen a no tindre el comportament esperat, que comencen a prendre aquesta consciència o a plantejar-se coses o a tindre punts d'humanitat, el que nosaltres considerem com a humanitat, encara que ells no són conscients que s'estan tornant humans, i en diverses missions comencen a tindre diversos problemes. I aquests 2 treballadors primer els envien a una missió, després a una altra missió, i així n'apareixen 2 o 3, allà 2 o 3, allà 1, comença com a despertar en general, va evolucionant a més, van evolucionant els models de robots i continuen apareixent aquestes coses. En el segon terç apareix la protagonista, que és la doctora, la robopsicòloga Susan Calvin, que és la protagonista en realitat, cosa que en la pel·lícula li donen el paper secundari, és a dir, ja des del punt de vista de gènere, la protagonista és ella, és el fil conductor de tot, perquè a mesura que avança la novel·la ens adonem que és que ella està narrant-ho tot, tant al principi ella no ix, però ella és la narradora d'això, perquè està fent com una entrevista o com un... i està explicant tots els informes que li han donat i tot el que... perquè tot passa per ella, perquè ella és la més intel·ligent, ella és la que entén les màquines, ella és l'experta robopsicòloga, comença des dels seus inicis laborals fins que ella té 80 i tants anys, es jubila i després mor, és tota la seva vida explicada des del seu prisma. Ella fa totes les explicacions de psicologia, explica el comportament de les màquines, dona explicació a eixes fallades o a per què van incomplint les lleis o a com es tornen humans. Ella ho explica tot, n'hi ha molta explicació tècnica, científica, està tot molt ben lligat, n'hi ha molta reflexió psicològica, està molt interessant, però en la pel·lícula és la secundària. Trauen de la mànega el personatge de Will Smith, li inventen tota una història i la psicòloga és com la protagonista, la companya femenina, la secundària. I això, ara havent llegit l'obra original, em molesta molt. En l'obra original tu veus el pes que té ella,
no sé, em molesta moltíssim que hagin rellegat quan ella sola és la que podia portar perfectament el pes de la història i l'altre personatge no calia. I si cal i te l'inventes, que siga ell el secundari, perquè en l'obra original és un personatge que no està. N'hi ha altres canvis que una vegada llegit la veritat és que molesten bastant més, però com dic, allà n'hi ha un robot superintel·ligent que pren consciència i així és una cosa molt més progressiva. Va evolucionant la humanitat, explica com políticament aquests canvis dels països, les potències, els reagrupaments entre continents o les aliances comercials de països, parla molt de política també i de com evoluciona el món de les màquines. Arribem a un extrem que el robot de la pel·lícula apareix així, però és un mes, es va parlant d'aquesta evolució, de com es relacionen les persones amb aquestes màquines evolucionades, i arribem a un punt, en el tercer terç, que ja apareix un personatge que no se sap si és persona o és robot. Ja hem arribat a aquest extrem en què les persones no sàpien determinar. Perquè per fora fins i tot està fet com una persona, però com determinaríem què és humà i què no, què és vida, què és comportament? Al final sí ho diuen. Això no vull fer spoilers, però sí ho diuen. Però en totes aquestes reflexions, de vegades els robots poden ser més humans que els humans poden ser més màquina que les màquines, qui fabrica qui, els creadors, tot. La veritat és que reflexiona sobre moltes coses, però m'agrada moltíssim. Així he gaudit molt del personatge de la psicòloga. De vegades n'hi havia escenes que estava jo intentant que ella eixira. Tampoc és que sigui una obra superfeminista ni avançada a l'època, perquè al principi van al tòpic de que tots els personatges masculins la critiquen perquè és una amargada, perquè està sola, perquè no té nòvio. Fins i tot un dels robots li fa creure que un company està enamorat d'ella per a fer-la feliç i després resulta que no, que s'anava a casar amb una altra i la dona es queda ahí molt xafada. Vull dir, van molt d'aixòs tòpics també, és la científica amargada que no té parella i que li falta perquè no té fills, què tal, però caram, és una persona superintel·ligent, és un personatge molt brillant, és més llest que al final tots s'acudixen a d'ella. Ella és el punt d'unió entre les persones i les màquines, i és aquest narrador que fa que tu comprengues les màquines, fa que les màquines es comprenguen a si mateixes, fa que les altres persones... Vull dir, és un personatge molt important, i la pel·lícula és que l'han deixat allà com... En fi, és molt indignant, la veritat. Com dic, tampoc Asimov era feminista ni el personatge era un personatge ahí super... Però a mesura que evoluciona la història, ella té pes per si mateixa. Ella és la que porta tot el pes argumental i és un personatge molt important. El centre no és el robot, el centre és ella. I ella ens dona aquesta visió dels humans, les màquines i la combinació del que suposa aquesta evolució de les persones, persones amb màquines i màquines. Tota aquesta explicació la fem a través d'ella. Ella és el fil conductor, ella és el que fa la reflexió psicològica. Ella és la robopsicòloga, d'acord? I és un personatge que jo he gaudit molt en el llibre. Tot i que, com dic, a mi ja em queda clar que no era la intenció de l'autor, però, en fi, que el personatge de Susan Calvin, la robopsicòloga, és el millor personatge de tota l'obra. I en la pel·lícula, el tractament que rep el personatge en la pel·lícula és una altra història. La part més interessant per a mi ha sigut el tercer terç, el terç del personatge que no sabem si és persona, és màquina, que al final sí que es diu, però aquesta tercera fase és la més interessant i la pel·lícula l'han basada en la fase del mig, diguem, a banda de totes les modificacions que han fet. Han agafat el nom de la novel·la i a partir d'ahir han agafat 2 cosetes de la novel·la i la resta ho han fet tot nou. És a dir, que no penseu que per haver vist la pel·lícula no és que no tinga res a veure, però fins al 50% no apareix absolutament res del llibre. I després apareix un personatge i després un segon personatge i ja està, la resta és tot distint. És a dir, que podeu veure la pel·lícula com a entreteniment, però la història d'Isaac Asimov és una altra. A mi m'hauria resultat molt més interessant i espero que si algú en el futur torna a fer una adaptació cinematogràfica la facin sobre el tercer terç, o la facin tota, poder ser, però que la facin sobre l'últim terç, perquè és el més interessant, és el que dona més peu a reflexionar sobre les persones, les màquines, la intel·ligència artificial, què és la vida, què no és la vida, què ens fa ser humans als humans, les màquines poden arribar a ser més humanes que nosaltres, la convivència, què és aquesta convivència. I la veritat és que jo ara l'he gaudida molt, en el seu moment doncs me la vaig llegir perquè era obligatori, però sí que era una d'aquestes que la tenia ahí per a tornar-la a llegir. M'ha sigut útil per al que jo estava buscant, per al que estic escrivint ara, i la recomane, però sí que us dic que tingueu paciència fins que arribeu al 40 al 50%, és una d'aquestes que no us va enganxar des del principi. Pot ser sí, però al principi dius, no sé, és perquè, com dic, aquests diàlegs, aquests personatges del principi no tenen molt de carisma, els seus diàlegs són un poc farragosos, però sí que va plantejant aquesta idea que dius, bueno, vaig a donar-li una oportunitat.
A partir de quan ja apareix el personatge de Susan Calvin, la cosa ja pren, tarda en eixir, però a partir d'ahí ja es posa molt interessant i, com dic, sobretot el segon, tercer i el tercer terç són molt, molt interessants, són els que donen més peu a reflexionar i la veritat és que a mi m'agrada molt. Si només heu vist la pel·lícula o només heu llegit el llibre o heu fet com jo i heu vist les dues coses, deixeu-me-ho com sempre en la secció de comentaris.